per agrair que pensem el que pensem, vinguem d'on vinguem, compartim un objectiu, fer de Catalunya un lloc millor per viure. Aquesta és la responsabilitat de la ciutadania de qualsevol país. Aquesta és la responsabilitat que tenim ara, nosaltres com a catalans. Moltes entitats, moltes persones individuals i representants socials entenen que perseguir la felicitat col·lectiva és una tasca essencial que cal defensar dia a dia a tot arreu, amb la convicció que els valors propis de la democràcia mereixen la nostra lluita. Els que som avui aquí som els protagonistes d'aquesta celebració. Som els qui volem... Perdoneu que m'he perdut? Torno a pensar. Els qui som avui aquí som els protagonistes d'aquesta celebració. Som els qui volem assumir la pròpia responsabilitat. Donem la benvinguda entre nosaltres a algunes de les persones que encapçalen les nostres lluites per un futur millor. Ara digueu, ens mantindrem fidels per sempre més al servei d'aquest poble. Indecidente, que vol dir que mai defallirem i que mai ens aturaran. Fermí Puig, cuiner. Volem un país digne i la dignitat d'avui es diu referèndum. Votarem. Montse Rossell, empresària. Als empresaris no ens fa por votar. Votarem i acceptarem el resultat del referèndum. Rubén Wagenfeld, activista defensor del dret d'asil. Un país d'acollida que hem fet entre tots i que ara votar farem entre totes. Per la democràcia, pels nostres drets, ens confrontarem amb valor i amb decisió contra un estat que es diu de dret i que és un estat pervers i pervertit. Montse Castellà, cantautora i activista pel transport públic de les Terres de l'Ebre. Per l'equilibri territorial, per una mobilitat justa, especialment pels trens dignes, i perquè ja ho sabeu, des de les Terres de l'Ebre i des de tot Catalunya, el riu és vida. Estudiant d'escola, estudiant i futbolista. Jo, aquest és el meu país i vull votar. Vista la terra. Dels infants i joves als barris. Votarem. Arcadi Oliveres, pacifista. Fem un vot reivindicatiu. Fem un país en pau. Fem un país sobirà. Advocada.
socialista. Des del món del treball votarem per una república social. Jo també formo part del país, per això voto. Tai Muifo Wong, infermera. Per valors universals, jo votaré. Carme Rodallol i Enric Rius, voluntaris de l'Assemblea i Òmnium. Els voluntaris no hem fallat mai i no fallarem. Votarem! Juliana Jadal, escriptor. No demanarem permís per creuar la porta de la llibertat. No demanarem permís entrar, cruzar, que la porta n'era llibertat. Laura Calai, sindicalista. Votarem pel treball digne i l'estat del benestar. Joan Manuel Tresserres, doctor en Ciències de la Informació. Els públics contemplen. Els pobles decideixen i actuen. Votarem, guanyarem i actuarem en conseqüència. Isona Passola, productora i presidenta de l'Acadèmia del Cinema Català. Sense cultura no hi ha país. Per això votarem! Isabel Clara Simó, escriptora. Jo votaré sí a Miquel Gonzaga. El seu èxit depèn només de la nostra por. La nostra llibertat depèn només del nostre vot. Votarem l'1 d'octubre. Som-hi tots. Els pagesos també podrem exercir el dret a l'autodeterminació. Per això, el dia 1 anirem a votar. Votarem República.